Aquesta que surti la... Jo he tret 155 euros perquè els necessitava per anar comprant les coses i perquè vaig sentir que avui hi havia una campanya de promoció de treure 155 euros. I vostè? Pel mateix motiu. Avui és el dia de treure 155 euros i els he tret. No he pres cap decisió encara, però acabaré amb un banc del país. Sí, jo tinc compte aquí a aquest banc i de moment encara no he fet res de canvi. De... I per al micro, no? Sí, he tret 200 euros. I per què? Doncs perquè he vist que estàvem fent una crida amb aquesta acció de treure diners i he pensat que hi volia col·laborar. Així de clar. Dubtes me n'han sortit, però per ara no els tocaré, perquè la persona que em fa el tracte, com que té un tracte personal amb una persona que em porta els diners, vull dir, tinc bon tracte. I llavors això no ho tocaré si canvien les coses, ja en parlarem. Però ara mateix no ho tocarem. Ahir la nit vaig sentir tot això perquè tots estem d'allò al Facebook, ho vaig mirar i jo tot el que sigui col·laborar, doncs vinc i ho faig, i ja està. Vostè té compte en aquest banc, no sé si s'ha plantejat, sí. Pot saber... Home, de moment, com que les coses estan així, jo de moment no toco res, però en un futur... Clar, a mi m'interessa un banc que estigui aquí, perquè sé que hi ha el d'enginyers de Tarragona, però clar, jo vull una cosa que jo pugui treure, no que m'hagi de trasladar allí. Però evidentment faré un pensament, des de luego. Fa un munt d'anys que sóc clienta d'aquí, però... Sí, vamos.